Quina és la diferència entre la saturació d'oxigen i la pressió parcial d'oxigen? Anem a veure el que els diferencia. La saturació d'oxigen és una de les mesures més importants que fem servir a l'àmbit clínic o sanitari. Per entendre-la, pensa en els teus glòbuls vermells o eritròcits com si fossin taxis, vehicles de transport. Dins de cada taxi hi ha una proteïna anomenada hemoglobina, el seu seient. Aquest seient és on s'uneix l'oxigen per a ser transportat. Per cert, l'hemoglobina funcional, el nostre taxi, té 4 seients disponibles. La saturació d'oxigen mesura a la nostra sang el percentatge de seients d'hemoglobina que estan ocupats per l'oxigen. Per exemple, un valor del 98% vol dir que el 98% de l'hemoglobina està carregada d'oxigen i, per tant, preparada per a viatjar. I com la mesurem? Amb aquest aparell, el pulsioxímetre. Aquest petit dispositiu utilitza llum per a calcular aquest percentatge de forma ràpida i sense ser intrusiu. Ara veiem la diferència en la pressió parcial d'oxigen. L'oxigen no només viatja unit a l'hemoglobina. Una part xicoteta es dissol directament al plasma de la sang. I aquesta és la part que mesura la pressió parcial d'oxigen. La pressió parcial es mesura amb una gasometria arterial, una prova que implica extraure sang directament d'una artèria. Aquesta variable és la porció real de l'oxigen que està disponible per a ser lliurat a les teues cèl·lules. I per què necessitem conèixer ambdós valors? Ací és on entra la corba de dissociació de l'oxihemoglobina. Com pots veure a la imatge, la relació entre saturació d'oxigen i pressió parcial no és lineal. A la part superior de la corba, fins al 90%, un xicotet canvi en la pressió parcial d'oxigen no afecta gaire, pràcticament res, la saturació. En canvi, baix d'aquest 90%, per sota del 90%, la corba es fa molt més vertical. Això vol dir que si la teua saturació cau un 2%, per exemple, del 90% al 88%, la teua pressió parcial d'oxigen pot caure dràsticament, posant en perill els teus òrgans. Per això, sempre intentem mantenir els nivells de saturació d'oxigen per dalt del 90%. La saturació ens dona una alerta ràpida, però per tenir la imatge completa cal observar i tindre en compte la pressió parcial també. Si t'ha agradat el vídeo i vols aprendre més sobre el cos humà, dona-li m'agrada i subscriu-te al nostre canal. Fins a la pròxima!